Doncs vinga, bon dia. Comencem aquesta segona jornada del simposi per a l'ensenyament de la literatura i la llengua. Benvinguts de nou. Jo crec que això està sent un èxit, no només per l'acollida que ha tingut, perquè heu estat receptius al missatge i per tant estem molt contents que vos hàgiu inscrit i que hàgiu vingut, sinó també perquè estem aprenent moltes coses, estan dient-se moltes coses molt interessants que crec que ha valgut, i per tant crec que ha valgut la pena. La dinàmica del simposi en aquesta segona jornada serà un poc diferent a la d'ahir. Avui tindrem dues ponències, una primera ponència que correrà a càrrec de Paul Limorti, que tinc així al costat, i finalment hi haurà la ponència de Colenda, que correrà a càrrec de Laura Borràs. Entremig el que hi haurà seran comunicacions, presentacions de material, sobretot de professors de secundària, que ens volen, han tingut experiències interessants o han tingut o volen comunicar-nos reflexions sobre aquestes experiències i ens ho faran en dues sessions simultànies. Una tindrà lloc ací i l'altra tindrà lloc en una aula que quan qui vulgui anar cap allà ja tindrà un guia per a poder descobrir-ho perquè està un poc complicat. En aquest moment ho veureu. Bé, doncs presente a Paul Limorti. Paul Limorti, monovert, que tinc així al costat. Doncs jo crec que sense por enganyar-me, Paul és el professor del Departament de Filologia Catalana que més sap de didàctica de la literatura. Jo crec que sense por enganyar-me. Per què? Doncs per tres raons. Primer perquè Paul ha investigat sobre això, Paul ha investigat sobre la seva tesi doctoral, que recomana efusivament que llegiu, es diu El tractament dels continguts curriculars de literatura en els llibres de text en l'assignatura de valencià, és, diguem, directament relacionat amb això, que no només és una gràcia de tesi, sinó que a més va rebre el Premi Alexandre Galí de Pedagogia de l'Institut d'Estudis Catalans, no cal dir res més. Per tant, la recomane. En segon lloc, perquè és professor també del Departament de Filologia Catalana, ja fa molt de temps, i per tant té experiència en la impartició d'assignatures, no només pràctiques, sobretot de llengua catalana, sinó també de didàctica per a formar futurs mestres de primària i de didàctica, o coses semblants, diguem, al pràcticum, etc., del màster de secundari i del màster interuniversitari d'assessorament lingüístic i cultura literària. Per tant, té experiència en la formació de futurs mestres. I finalment, perquè és professor de secundària, també, i per tant, durant també molts anys, no sé el temps que dus, molts, 23, doncs es diu prompte. Per tant, amb 23 anys d'exercici en la docència en un institut, sempre a l'Institut d'Elda o no? O has anat? A Monover i a les Illes Balears també vaig estar a Formentera. Doncs fixeu-vos, experiència a més en altres territoris que no només el País Valencià. I a més, des de fa molt de temps, a l'Institut de la Torreta d'Elda, que és un institut que ja coneixeu. Valle d'Elda. De Valle d'Elda, perdó. Que és un institut situat en una localitat que, com van dir Bernat i Rafa, té unes característiques especials que fan que necessitem més recursos per a aconseguir els nostres objectius. D'acord? Doncs amb tot això ja el que necessitem és sentir-lo i veure què ens conta. Molt bé, gràcies, Carles. No sé si se sent, tinc el micro un poc lluny. Se sent bé? Tinc un muntó de problemes tècnics aquí ara mateix, però això és per a donar-li emoció a la cosa. Crec que en analògic teniu alguns papers, veritat? I mentre soluciona la qüestió tècnica anem a la qüestió analògica, que és més segura. Vos hem donat una taula de relacions. Això és la taula de relacions d'una seqüència didàctica, que és el que vos explicaré. Què és una seqüència didàctica? Si veieu, el que tenim aquí, de vegades m'ho pregunten, quina diferència hi ha entre una seqüència didàctica i una unitat didàctica? Dic, no ho sé. Per a mi, la diferència és que unitat didàctica l'associa a programació escrita tancada, estàtica, unitat 1, unitat 2, unitat 3, faena burocràtica, preparació d'oposicions. Una seqüència didàctica l'associa més aviat a un procés, és a dir, hi ha una planificació didàctica d'una sèrie d'activitats que fan que l'alumne interacciona en determinats recursos, que pot tenir una durada més o més llarga, segons com decidim,
que té una sèrie de mòduls dins que poden ser tasques comunicatives o poden ser altres seqüències dins, que pot tenir al final un producte discursiu més o menys complex o no. En aquest cas, la seqüència didàctica té com a final la redacció de l'autobiografia personal de cada alumne. En altres casos simplement utilitza un centre d'interès. Per exemple, ara en aquesta gent que vaig tenir l'any passat en tercer, que vaig fer aquesta seqüència, estic treballant en robots. I estem treballant en robots des de setembre. És a dir, que no hi ha un producte final, hi ha diversos productes en el camí, hi ha una seqüència planificada i hi ha un centre d'interès, un tema que fa de fil conductor. Considerem que és un perxe on pengen diverses perxes. Una característica d'aquesta manera de planificar és que és també modular. És a dir, nosaltres podem en un determinat moment podríem extraure un dels mòduls i utilitzar-lo tot sol o combinar-lo amb altres per a fer una altra seqüència. Una altra característica de les seqüències és que poden pujar-se i baixar-se de nivell, simplement canviant potser la complexitat de les tasques relacionades i de recursos i el nivell d'exigència en els productes. I quina diferència hi ha entre això i els projectes? Perquè de vegades també m'ho pregunten. Escriure una autobiografia no és un projecte? Doncs el projecte estàndard, ortodox, és obert. Des del moment en què planifiquem ja no és un projecte, però sí que es podria, de vegades ho trobem en mostres d'experiències, projectes que en realitat són seqüències, és a dir, que han estat prèviament planificades. En projectes nosaltres tenim algun objectiu, una cosa que volen saber, un producte que volem crear al final, però l'itinerari no està previst. Hi ha unes línies directrius, però està obert. El problema que planteja el projecte de treball en secundària és que aquest grau d'incertesa és incompatible amb l'estructuració rígida d'horaris, espais, amb la manera com està distribuïda la faena, amb la manera com està distribuït les disciplines, és a dir, el coneixement en trossets. Si arribem a una hora, entrem en un grup, primer A, eixim, anem al primer B, eixim, anem al quart no sé què. Això fa molt difícil treballar en projectes. En canvi, en primària sí que és unes condicions ideals. Som tutors del grup, donem més d'una àrea, tenim un equip amb qui podem coordinar-nos de 2 o 3 professors més. És un entorn en què és possible. Tenim un grup de 15 o 20 alumnes, que és el nostre. En secundària és molt més difícil. Per tant, parla de seqüències perquè està planificat. Podrien ser projectes planificats. Una altra característica que és important és que, i si té algun valor aquesta seqüència, és això. És a dir, de vegades he fet alguna experiència que ha eixit molt bé, perquè aquell dia resulta que hi havia una determinada alineació de planetes i es va produir, no sé, una confluència, l'eix de rotació de la Terra estava situat en un determinat angle. És a dir, aquestes experiències, de les quals s'aprèn moltíssim, no són satisfactòries quan el que volem és transformar. Quan volem transformar la manera de treballar el sistema en si, des de la nostra àrea, necessitem experiències que siguin compartibles, reproduïbles, transferibles, adaptables cadascú amb el seu estil docent i el seu context. Aquesta seqüència no ha estat transferida, altres que hem fet al centre sí, i de fet el meu centre ja compta amb un portfolio propi de projectes, tasques, seqüències, de tal manera que ja treballen sense llibres de text, en tots els nivells, i algunes d'estes poden ser modestes, més modestes que la seqüència que ara vos exposaré, però tenen l'avantatge que els hem reproduït en diversos cursos tots els membres del departament. Això vol dir que és la garantia que aquesta planificació didàctica ha estat rodada, s'ha ajustat, ha passat per diverses mans, ha anat enriquint-se i forma part del repertori nostre propi del centre. Ara faria falta que aquesta transferència, que era del nostre centre, vagi anar a altres centres. I en això crec que és la manera, de difondre la innovació, és a dir, experiències rodades compartides, de manera horitzontal. En el cas que vos exposaré ara, Qui soc jo, és una seqüència que he fet ja crec que 4 voltes i contínuament vaig canviar coses, vaig aportant altres recursos que vaig recollint
És una feina també de molts anys. Jo tinc una idea i vaig arreplegant tot el que trobe. Després, amb això, li dono forma. I ara veurem quina forma. Aquí teniu el que seria la seqüència temporal, de dalt a baix. Per fer-vos una idea, van començar per ara, és a dir, quan ja va acabar el segon trimestre oficialment amb l'avaluació, i va durar fins a final de curs. El context en què treballa és l'IES Valledelda, ja us van parlar els meus col·legues Bernat i Rafa de quin és el context, zona castellano parlant, alumnes que venen del programa bàsic, és a dir, que han tingut el castellà com a assignatura, poc contacte amb la llengua, poca exposició a la llengua i moltes vegades, i quasi sempre, un nivell de competència baix, de vegades sorprenentment alt per a les condicions en les que han fet la primària i el context en el que viuen i sense televisió, sense cap referent més. Aquest és el context, possibilitat de demanar l'extensió en qualsevol moment, és a dir, de fet, de facto és voluntària l'assignatura. Nosaltres el que treballem, ara després us ho ensenyaré al final, per a situar-nos, hem establert, a part i parlarem d'integració curricular, que és una qüestió que es va deixar ahir en l'aire, nosaltres, a part d'integrar el que fem amb el currículum, i ara veurem com es fa això, el que fem és també d'agafar el marc comú de referència, el marc europeu comú de referència també. És a dir, nosaltres hem establert que el final de l'ESO és un A2, un A2+, perquè equival a un elemental, que és el que es donen quan tenen la secundària obligatòria, de tal manera que els alumnes quan entren en primer de l'ESO estarien en un nivell A1 i de fet treballem en base comunicativa, mètode funcional nocional, nivell inicial A1, A1+ en segon, A2, A2+ en quart. I aleshores tenim els indicadors del marc com a referència. També integrem el que fem amb els indicadors del marc, cosa que ens ajuda perquè són molt més rics, és a dir, la descripció de la competència comunicativa que fa el marc és molt més exhaustiva i ens permet afinar més amb el que estem fent i a vegades també conforta perquè veiem que determinats perfils de la competència estan per damunt del que esperàvem. Se situen en un B1 i en quart, en fi. Això és el plantejament. I concretament en el curs en què es va inserir aquesta seqüència, doncs van treballar això. A veure. Està molt lluny. Bé, treballem sense llibres de text. Escola pobra, fotocòpies en blanc i negre, paper reciclat. Escola pobra no vol dir escola roïna, alerta. El que interessa no és tant el recurs, i aquí també hi haurà en el currículum ocult de la meva exposició la qüestió dels materials curriculars, i també de les TIC, si voleu. És a dir, una fotocòpia en blanc i negre en si no és un bo o pitjor recurs, depèn de què es fan els alumnes amb aquest recurs. És a dir, de quina manera fem que interaccionen els alumnes en aquest recurs. I aquí és on entra la nostra feina de planificació didàctica. I quin recurs ve després i quina activitat dissenyem al voltant d'aquest recurs i en tota aquesta seqüència què és el que anirà produint-se, quin procés d'aprenentatge anirà produint-se i quines habilitats lingüístiques anirem treballant. Això és l'aula virtual que utilitzem, és a dir, sense llibres de text el problema és que pot haver dispersió, però sempre hi ha una aula virtual 24 hores del dia on tenen tots els recursos en un format millor, és a dir, si es dona un PDF en blanc i negre o retocat perquè li he llevat les fotos per estalviar tòner, també fas això, doncs aquí tenen el PDF original, amb les fotos en colors i tot. L'aula virtual, això és un entorn Moodle, si el coneixeu, sabeu que sempre tenim un fòrum dalt d'avisos, notícies i comunicats que jo utilitzo per anar avisant-los de per on anem i què cal fer, què és el que s'ha d'entregar, què hi ha pendent. Després hi ha una part sempre de fòrums de debat que està tot el curs, uns participen més que altres, poden obrir en qualsevol moment un tema de debat, tenen els seus recursos lingüístics també per al debat, les seues rúbriques d'avaluació i la seva pauta d'avaluació de cada entrada i del conjunt de participació en el fòrum. Aquí avalua la interacció escrita, que és una part de la competència important en els temps que corren, de whatsapps, de fòrums.
Això està tot el curs, és paral·lel i és treball extraescolar o fora de l'àmbit estrictament formal de l'aula. Comencem per nàufrags. Aquí es tracta de salvar-se d'una illa sota unes determinades condicions, utilitzant els recursos que han pogut recollir del naufragi i serveix per a rodar els grups cooperatius. Hi ha uns grups base cooperatius, heterogenis, xics i xiques, altes capacitats, menys capacitats, que són fixos tot l'any. Aleshores, com van comentar Bernat i Rafa i això ho vam agafar d'ells, tutoritzem un grup, és a dir, els que estem definitius, portem el grup des de primer fins on podem. Aquest grup el vaig agafar jo en tercer, perquè la persona que els portava ja no podia, era incompatible per tipus de repartiment de grups, portar-los més. Aleshores, aquesta activitat al principi ens serveix per a rodar l'aprenentatge cooperatiu. Aleshores, els grups cooperatius són grups bases, és a dir, fixos, per a que s'acostumen a treballar entre ells, perquè això no és la primera volta que ho fan que funciona, sinó que han de resoldre voltes conflictes i ajustant-se i llimant els pros. Cada grup sempre té una persona que fa de portaveu i una altra de secretari i aquests rols són rotatius. El secretari porta el diari de treball, diu per on anem, quan es posa el grup a treballar anem per aquí, ha de presentar al final una memòria de tot el que s'ha fet dia a dia. I el portaveu és el que s'adreça a la resta del grup quan es tracta de portar conclusions o qualsevol altre tipus de comunicació que ha de fer el grup al gran grup. I aquests rols són rotatius. Aleshores, el producte final d'esta seqüència o projecte era un cronograma setmanal dels 3 mesos de supervivència a l'illa i un pla de salvament. I el pla de salvament l'havíem també de defensar davant de la classe. És a dir, nosaltres pensem que el nostre pla és el millor i ens permetrà sobreviure perquè... I aleshores expliquen. Aquí utilitzàvem una sèrie de vocabulari, destral, foguera, i els verbs en present d'indicatiu, bàsicament. Després van començar a treballar el cas Marginedes, perquè en l'activitat de portfolio que faig en quart, quan acaben en quart, jo vaig tenir un grup que es vaig portar des de primer, i en quart sempre faig al final una activitat de portfolio, en tot el material que ells tenen, aquí van arreplegant tot el que jo els dono i van inserint també els apunts de classe. Tots els trimestres han de fer una activitat de portfolio que consisteix a ordenar-ho, indexar-ho i fer una xicoteta reflexió. I al final fem una reflexió més gran en què expliquen fan una tria de tot el que han fet, del que els ha permès millorar els diferents aspectes de la comunicació lingüística. Aleshores, una de les preguntes que es faig és quina lectura. I aleshores ho fan en quart de tota la secundària. Hi havia una lectura que era en un lloc anomenat Guerra, de Jordi Sierra i Fabra, no sé si el coneixeu, que conta la història d'un corresponsal de guerra. I jo la vaig posar en segon, vaig inventar una activitat de comprensió lectora i vaig quedar insatisfet, vaig pensar que m'havia equivocat. Però resulta que molts la destacaven en quart, i això havia sigut en segon, com que els havia agradat i encara se'n recordaven. I vaig pensar que no la recuperaria, i aleshores el que vaig fer va ser recuperar aquesta lectura i dir no hi haurà algun corresponsal català, i va coincidir que van segrestar el pobre Marc Marginedes, aleshores vaig aprofitar. I quan van acabar nàufrags, Marginedes el van segrestar a principis de setembre, es va saber la notícia a finals de setembre i en octubre van començar a treballar el cas Marginedes. Al final, cada grup havia de presentar un informe al CNI explicant les circumstàncies en què s'havia produït el segrest i proposant una sèrie de mesures per a salvar-lo, per a rescatar-lo. La cosa és molt més complexa, però bàsicament va ser això. Quan van acabar, vam fer una activitat sobre les lectures, que és l'hora del lector, aquí no es veu, però es tractava de reproduir el programa d'Emili Manzano a l'hora del relector, agafant com a model un programa especial que van fer que parlaven de llibres de diferents gèneres, de poesia, de còmic, comparaven el Bearn i el Gato Pardo, hi havia diferents tipus de llibres comentats. Aleshores van analitzar el format del programa, les estructures que utilitzaven per a parlar dels llibres, i cada grup, aquí van fer grups experts.
Els grups d'experts es creen en determinades circumstàncies per a resoldre determinades tasques. Aquí es tractava de les persones que havien llegit el mateix llibre de la llista de lectures que havien pogut triar, 4 o 5, preparaven una persona per a que es representara en el programa. La persona que pitjor parlava era la que havien de preparar tots per a que defensara el seu llibre, si és que estaven d'acord que a tots els havia agradat. I això s'havien de posar d'acord abans. Amb recursos extra de la revista Illa de Bromera i altres, doncs preparaven, i un guió que es vaig donar, preparaven també l'explicació tècnica del llibre. Aleshores, la nota d'aquesta persona anava a tots els del grup, per tant l'havien de preparar a fons. El programa es grava i es avalua, i després s'avaluen entre ells també, hi ha 2 notes, la nota meva d'avaluació i la nota d'ells, l'avaluació entre iguals. I després van entrar allà a parlar, van començar l'autobiografia, que no era l'autobiografia, que es diu Qui sóc jo, que no és la meva autobiografia, és Qui sóc jo, que és diferent. I aleshores ara no sé si podré... Teniu també, us han passat una antologia, veritat? Teniu una antologia de textos o no? Bé, això és una mostra dels diferents resultats. Però el que importa no és el resultat. A mi no m'interessava, vull dir, que fer una autobiografia perfecta, no poden fer-la, no poden escriure com Josep Pla o Segarra, però el que interessa és el procés, això també és important. El producte s'ha d'intentar que sigui el millor possible, no qualsevol cosa, s'ha de cuidar tot el procés, però uns escriuen una autobiografia d'unes quantes pàgines i altres un full, i l'avaluació s'ajusta al nivell de consecució de cadascú en funció de les aptituds. No sé, podré... Bé, això que teniu a la dreta, faig temps, aquests numerets que veieu en la taula de relacions, veieu aquests numerets que estan malament perquè resulta que era una numeració automàtica i es va alterar. Però bé, no importa. Aquests numerets són els números dels criteris d'avaluació, perquè parlaven de si el currículum és una nosa o no. Doncs fixeu-vos, aquests són els criteris que s'han treballat, els números no quadren, són 24 o 25 criteris els que solen tenir en cada curs, 24 o 25. Els criteris d'avaluació que he treballat són aquests. Què són els criteris d'avaluació? Perquè el problema del currículum és que no ens han ensenyat a llegir-lo i aleshores solem llegir el bloc de continguts i no llegim el bloc de criteris d'avaluació, que està expressat en vers en infinitiu i que no és una gran meravella, com estan redactats alguns, però els verbs en infinitiu el que estan parlant-nos és de processos cognitius vinculats a la competència que és predominant en la nostra àrea, que és la lingüística. Quina és la nostra funció? Doncs treballar el màxim de criteris, associat a tasques significatives i complexes i avaluar-los. Intentar combinar el màxim de continguts possibles i aquells que no puguem combinar hem de veure per què. Wonder what the rest of life will hold. I hold a mirror to my face. There are some lines that I could trace to memories of loving you. The passion that breaks reason in two. I have to think and stop me now. If reminiscences make you frown, one thinks of what one hoped to be, and
then faces reality. Sometimes I wonder, who am I? Who made the trees? Who made the sky? Who made the storms? Who made heartbreak? I wonder how much life I can take. I know I like to dream a lot and think of other worlds that are not. I hate that I need air to breathe. I'd like to leave this body and be free. I'd like to float like a mystic child. I'd like to kiss an angel on the brow. Pues això és el principi de la seqüència. Quan es parla de seqüència didàctica, es parla de tres parts. La part inicial de la seqüència didàctica, si parlem d'ensenyament per tasques comunicatives, és la pretasca, que és una sèrie d'activitats que serveixen per a visualitzar quin serà el producte final, i si parlem de projectes de treball és el moment en què es discerneix què és el que volem investigar i es estableixen les bases d'orientació, els recursos que orientaran, mapes conceptuals, esquemes, índexs, el nostre treball. En les seqüències didàctiques, si partim d'un plantejament constructivista, és el moment d'activar coneixements previs, fer activitats d'activació. I jo de vegades faig algunes activitats un poc friquis, com esta, que és començar amb la cançó de Lou Reed sonant. Aleshores pregunto de què penseu que va la cançó, què heu sentit, pensem que això, que allò, i aleshores es dona la lletra en anglès, la tornem a sentir seguint la lletra de la cançó i després la traduïm. No he dit abans que el meu centre té un programa plurilingüe experimental, és a dir, que gran part dels alumnes que tinc tenen assignatures en valencià i en anglès i per tant un dels objectius nostres hauria de ser integrar llengües i treballar el cervell plurilingüe, és a dir, que estiguen acostumats a passar d'una llengua a una altra tranquil·lament i sense problemes. Aleshores, aquesta cançó és dificilíssim de traduir, tampoc m'interessava fer una traducció perfecta per a publicar-la, però en el procés crec que alguna cosa es podria aconseguir. Quan tenim una tasca molt difícil hi ha diferents maneres de fer-la accessible. Una és utilitzar l'aprenentatge cooperatiu. Aquí el que vam fer va ser crear un grup d'experts, els 5 millors en anglès de cada grup, eren els líders de 5 grups, de 4 alumnes cadascun, que havien de traduir la cançó. Els líders no feien absolutament res i els que havien de traduir eren els altres, que es costava, lògicament. Els líders simplement coordinaven, solucionaven problemes, s'ocupaven que la traducció fos coherent, és a dir, que si hi havia una tornada, la tornada la traduïren tots igual, per exemple, una frase repetida. I després havien de fer un informe traductològic. Utilitzaven els diccionaris manuals bilingües d'Oxford, el multilingüe en l'ordinador i també el cercater per si calia fer alguna cerca un poc més precisa i el Cambridge en línia per afinar quan la paraula en anglès per a traduir-la millor. Els alumnes tenien una base d'orientació també, que era una graella, no sé si podré obrir-la. És una graella en què, perquè l'estructura per a que sigui cooperativa ha d'haver interdependència positiva, és a dir, que el treball de tots ha de ser útil per aconseguir la tasca final, que és traduir la cançó. El que és difícil quan treballes així és pensar l'estructura cooperativa de l'activitat. A mi se'm va ocórrer que cadascú traduïra una estrofa. Aleshores, el líder, el coordinador, tenia una plantilla en què cadascú, en el nom de cadascú i l'estrofa que havia de traduir, conforme la traduïa i després un informe traductològic d'en cada estrofa quines dificultats havien trobat i com les havien resolt. Quan ja tenien la traducció, jo corregia diferents fases de la traducció i havien de dir què volia dir la cançó. I aleshores no sabien el que volia dir la cançó. Jo dic, però si l'heu traduïda, com és que no sabeu el que vol dir? Dius, no ho sabeu perquè heu traduït una cançó, és a dir, heu traduït un poema. És una cançó de Lou Reed, és un poema, sí. Per què? Perquè és literatura. I per què és literatura? Perquè no sabeu el que vol dir. És a dir, quan heu resolt els problemes de significat literal, encara falta solucionar el significat
denotatiu, simbòlic, és a dir, el sentit. I aquí això va servir per a parlar de significat i sentit, que és un contingut de llengua que s'ha de treballar en tercer de l'ESO. Però fixeu-vos com es treballa el contingut. És així com hem de treballar. És a dir, el contingut de llengua va incorporat, i jo no examinaré, defineix-me el sentit i significat. No, ja ho saben, no? Perquè s'han enfrontat a una tasca que s'ha portat a cara la diferència entre significat i sentit. Després han d'averiguar el sentit, i per això és un procés d'interpretació. Ara heu d'interpretar, això es diu interpretar. I aleshores cada grup havia de proposar una interpretació del poema o de la cançó. I a més, havien de fer el típic comentari de text literari, que és situa el poema en l'obra de l'autor en la seva producció. Aleshores, una sèrie de recursos, Wikipedia en anglès, l'entrada de Raven, que és l'àlbum en què està aquesta cançó, ells havien de situar la cançó. La cançó és del 2003, de l'àlbum doble de Raven, que és un àlbum conceptual. I què és un àlbum conceptual? Buscaven, un àlbum conceptual és un àlbum que està pensat, que no és un recull de cançons, sinó que hi ha un propòsit. El propòsit quin és? Treballar la literatura d'Edgar Allan Poe, els poemes i els contes d'Edgar Allan Poe. Aleshores, després d'això em donaven un dossier, que era la interpretació, la situació de la cançó en la producció de l'autor i l'informe tautològic. I aquest informe, a part de ser escrit, es posava davant de la classe. I amb això teníem la fase inicial de la seqüència didàctica. Teniu aquí, podeu anar seguint. Després passaven a la reflexió. És a dir, fixeu-vos que encara no hem entrat en literatura. Bé, literatura sí, l'Urrit, i a més aquí reflexionem sobre què és la cultura contemporània. Perquè, clar, literatura què és? L'Urrit entra dins del cànon, si és literatura, serà la literatura anglesa. I bé, hi ha una cultura contemporània, i l'Urrit és un representant d'aquesta cultura contemporània. Ha d'entrar en l'ensenyament d'aquesta cultura? Jo crec que sí. La música rock, un autor consagrat com l'Urrit, que a més és un artista polifacètic, doncs sí. I després anem a la reflexió. I aquí van treballar un text expositiu d'Enric Sullà. A veure si puc ensenyar-vos alguna cosa. Aleshores aquí és un text expositiu que parla de la narració com a constructora de la identitat, i a més parla d'allò que es diu el cervell narratiu, és a dir, per què ens agraden tant les històries, els contes, les telenovel·les, les pel·lícules? Doncs perquè tenim una estructura mental narrativa. I aquesta estructura narrativa és la que és la base de la nostra identitat. Aquest recurs, aquest text, era un fragment d'un llibre sobre narratologia i el que fèiem era una comprensió lectora, és a dir, que cada text després té una activitat de comprensió lectora. Comprensió lectora és important que ens detinguem un poquet. La fem a través d'ajudes que són qüestionaris. És a dir, quan dic qüestionari no heu de pensar un qüestionari d'un examen, sinó que és una guia de lectura. Per què? Perquè automàticament, perquè es donem un text per a llegir, no es produirà una lectura profunda. Nosaltres hem de guiar la lectura profunda i per això hem de dissenyar una seqüència d'aproximació al text. I el qüestionari és el que ens permet això. I a més, ens permet focalitzar l'atenció en determinats aspectes de recursos que després ens serviran per a prosseguir en la seqüència. Anem cap a l'autobiografia, però encara no hem arribat. Aleshores, aquí tenim en aquesta qüestió de la narració com a base de la identitat, de la narració com a estructura conceptual de la ment i com a base del gust que tenim per les històries. El propòsit de l'entrevista és informatiu de personalitat. Això era del blog de Marc Marginedas, però tot s'arrossega i es porta. De personalitat és perquè una persona és coneguda i l'entrevisten, i d'informativa és perquè hi ha algun fet relacionat amb aquesta persona, i aquí vam veure que tenia les dues coses, d'informativa i de personalitat. Que es dedica on treballa, quines classes de memòria hi ha, això és important, ens interessa, la cançó de l'Urrit, de quin tipus de memòria parla, qui sóc jo, què faig així,
qui m'ha portat, per què tinc records, per què serveix tenir records, què em portarà a la vida. Després hi ha una seqüència de comprensió pura i dura, és a dir, veritat o mentida, ho entens o no ho entens. Explica en les teves paraules que són els records implantats. Quan treballem comprensió lectora hem d'evitar que l'expressió escrita contamine, si volem avaluar, la comprensió. A voltes ens enrotllen parlant i diuen, ho entès o no? Hem de procurar forçar les inferències, és a dir, que la resposta no estigui en el text i la traslladen, sinó que l'hagin d'inferir. I aquest és el treball. Qüestionaris n'hi ha, a voltes els agafa i els avalua i puntua per a tenir una mesura del seu nivell de comprensió en un determinat moment, però moltes altres vegades el qüestionari simplement és la guia de lectura, que permet aproximar-se als textos i aprofundir en ells o recuperar determinada informació que després m'interessarà en la seqüència. Com que estan en un programa plurilingüe i té a veure amb l'àrea, doncs es fa reflexionar sobre... Es faig que es fixen en la qüestió del plurilingüisme, el bilingüisme, quina relació té el bilingüisme en els records, què fa mal a la memòria. En algun grup també van dramatitzar l'entrevista, és a dir, la van representar i van anar parant i reflexionar, és a dir, que normalment el que faig és el següent. Hi ha examen, separeu-vos, examen, se separen. Repartix els textos, lectura individual comprensiva, en silenci. Si el text és molt llarg i podem estar uns quants dies, a vegades utilitzo un temporitzador de cuina. Aleshores fem pomodoros, temps de 10 minuts de lectura silenciosa i 5 o 10 minuts de resolució de dubtes. Aquí fem atenció a la forma, ampliem vocabulari, donem trucs per a que sàpien el significat de les paraules sense haver de buscar el diccionari per la forma, fer anàlisi contrastiva, etc. I després es passa el qüestionari. Intenten resoldre individualment, a voltes després es reuneix el grup per aclarir la qüestió entre tots, o si no després es fa en gran grup també. Hi ha qüestionaris, com dic, que tenen una nota i altres que simplement són d'exercicis de treball de la comprensió lectora. Molt bé, amb això, aquí hi ha un altre recurs, que és l'entrevista a les àvies de la Plaza de Mayo, que a voltes l'he utilitzat i altres voltes no. És un cas dramàtic de què passa amb la nostra identitat relacionada amb la narració autobiogràfica interior que tenim. És el cas dels nets que apareixen, que dubten de qui són i que apareixen preguntant a veure qui és son pare i sa mare. Resulta que son pare i sa mare no són els que s'havien pensat. I aleshores aquí les àvies expliquen quin és el procés. Es porten, van a un centre que es diu, us ho diré perquè el nom, Comisión Nacional por el Derecho a la Identidad, i aleshores allí, amb l'ajuda de psicòlegs, es diuen, mira, això eren els teus pares. I allí tenen recollit tot el que ha quedat dels seus pares, fotografies, gravacions, entrevistes a gent que els va conèixer, i els ajuden a reconstruir la seva autobiografia. Resulta que no són qui eren. Este material, per exemple, és del 2005 i ara fa uns mesos Estela Carlotto va trobar el seu net, que encara el buscava en el 2005. Aleshores, tinc també recursos per anar ampliant aquest tema. Aquest punt ja l'anomena un punt d'expansió, és a dir, les seqüències també poden expandir-se i a voltes deixes pilars preparats per a fer un pis més o una habitació al costat. Aquí dona per a fer una habitació més. També tinc material recollit dels nens robats del franquisme, dels fills dels nazis, per exemple, que també és un cas de memòria autobiogràfica que s'ha de reconstruir, una obra de teatre de Moma Teatre, Nascuts culpables, sobre els fills dels nazis, i també tinc alguna cosa, però no tinc en català, sobre Anna Mladic, la filla de Mladic, el carnisser de Srebrenica, que es va suïcidar amb la pistola de gala de son pare en plena guerra de Bòsnia, i que hi ha una novel·la de Clara Usón que parla d'aquest fet. Són punts d'expansió que també permetrien en un determinat moment aquesta seqüència portar-la a 3 nivells superiors i complicar-la més. Bé, i ara... Fem atenció a la forma, que això és una altra qüestió. És com
com treballem la llengua, com treballem literatura. Aquí aquesta seqüència també és una resposta a la pregunta com s'integra la llengua a la literatura. Fem llengua i literatura o llengua o literatura, és a dir, són excloents a l'aula. Aleshores, atenció a la forma, quan se n'ha de fer i de quina manera. Ahir vam parlar, per exemple, dels textos literaris per treballar la forma. Jo no puc, odio fer això. Pot ser un prejudici, un bloqueig meu, però agafar un text magnífic de Rodoreda per a destripar-lo i amb els trossos fer coses, com conjugar verbs, em sembla una aberració. Aleshores, si he de fer això, prefereix fer-ho en altre tipus de textos. Aquí, en aquest cas, vaig utilitzar això és el que us he dit abans. Això són les caixes amb les fotos. Bé, un apunt biogràfic de Dorothy Parker. I aquí el que fem és la típica operació de destripar. Atenció a la forma, verbs en passat, classificar els tipus de passat, connectors, marcadors temporals, locucions i adverbis de temps, ona adverbial, convencions de datació. Fem el mateix en aquest breu apunt biogràfic de Dalí, aquí més l'ona adverbial i la datació, i apliquem això a reconstruir la biografia d'Enric Valor, que està a trossos aquí, està desmuntada, l'han de muntar amb aquests recursos. Això simplement són exercicis d'entrenament. Fixeu-vos que això són exercicis, és a dir, en el gimnàs estem fent peses, però no estem desenvolupant el tríceps perquè sí, estem desenvolupant el tríceps perquè volem nadar més ràpid el dia de la prova, que és el que importa. El dia de la prova és quan escriuran l'autobiografia. Enteneu per on va el treball de la forma en una seqüència d'aquest tipus. I ja entrem en matèria. Com que Salvador Dalí està ressonant en aquest punt biogràfic, no sé si s'obrirà. Sí. Però fixeu-vos que encara no hem arribat als textos literaris. Però fixeu-vos també que en el moment que arribarem als textos literaris... El coneixeu, aquest home tan estrany? La memòria de treball, el que fa una seqüència és que va carregant la memòria de treball dels alumnes, la RAM. I aleshores, quan arriben els textos, la memòria està tan carregada que poden arribar molt més lluny en la comprensió d'aquests textos. És en Salvador Dalí. Salvador Dalí va ser moltes coses al llarg de la seva vida i totes les va fer amb un gran èxit. Bé, això és un trosset d'uns pocs minuts, va bé per una classe perquè dura poquet, es pot treballar, del noticiari K12 del Club Super 3, que és un noticiari que fan per a xiquets de 12 anys. Aleshores va molt bé perquè és el seu llenguatge. Després hi ha una escola de Figueres que estan fent dibuixos de Dalí, parlen de Dalí, que pensen de Dalí. Aleshores és més fàcil identificar-se amb un material d'aquest tipus, a més és autèntic, real. I després fan un exercici de comprensió oral. De comprensió oral hi ha poques referències, no sé si algú d'aquí en coneix, i aleshores he d'inventar molt. Aquí em vaig inventar que després de veure una vegada o dos i del que ja sabien de l'apunt biogràfic, havien d'intentar recuperar el màxim d'informació possible. Això és el que vaig pensar aquí. No sé si podré obrir-ho. Veieu? Quines coses va fer Salvador Dalí, però tot és després d'haver vist el vídeo. És a dir, que recorde que puc recuperar. Bé, aquí entrem ja en literatura. La vida secreta de Salvador Dalí, que tampoc és del cànon i que originàriament es va escriure en anglès. Les records intrauterins. I ara comença l'autobiografia, és a dir, ara de cada text serà un model per nosaltres anar fent la nostra autobiografia a trossos, és a dir, per peces, després la muntarem tota.
que és una altra manera de fer accessible una tasca que pot ser inassumible al principi. Si que és de tercer de l'ESO castellanoparlants, escriure la seva autobiografia, doncs ara escriuran la seva vida intrauterina. Però com la vida intrauterina? Això no pot ser. Són molt conservadors i comencen que... Bé, parlen ta mare, que et diga com... I aquí teniu uns apunts biogràfics molt divertits, alguns pareixen un parc mèdics, ciàtiques, vòmits, trencament d'aigües. Altres segueixen el que fa Dalí i s'imaginen que estan pegant voltes en l'aigua i veuen figures. Per exemple, el d'Helena és molt divertit, imita a Dalí. I el naixement de Salvador Dalí, que al principi és una partida de naixement. Parla d'ell en tercera persona, que això també ho treballem, el punt de vista. És a dir, per escriure una autobiografia hem de parlar de nosaltres mateixos com en jo, parlant de jo. Està en l'edat del jo, i resulta difícil pensar que es pot parlar de jo com ell o com tu, com fa Paul Auster, per exemple. Aleshores, aquí hem de parlar del seu naixement. Què va passar el dia del seu naixement? Quin esdeveniment va passar? Perquè aquí, clar, quan naix un geni com Dalí, doncs passen coses estranyes, allí a Port Lligat. I aleshores ells han de preguntar, aquest dia què va passar? I han d'indagar aquest any i aquesta data què va passar. I aleshores una xiqueta diu, m'esperaven el dia 31, però vaig néixer el 24, i si hagués nascut el 31 era el dia que va morir Lady Di, per exemple. Aleshores, vida intrauterina, em posaven música i em relaxava, em parlaven a la panxa i no sé què. El part, el dia del naixement, què va passar? La vida intrauterina. I bé, això també per qüestionaris de guia, doncs focalitza determinats aspectes dels textos i després han d'escriure ells el seu... És una autobiografia modular, per mòduls. Josep Maria Sagarra, Memòries, serveix per parlar del naixement, el bateig, si són creients i s'han batejat, i el primer any de vida, alimentació, règim de dormides i primeres paraules, quan van començar a caminar, anècdotes. Aleshores han de preguntar. També tenim el nostre qüestionari de comprensió lectora. Passem a pla, unes entrades del principi del quadern gris que parla de la seva família, la genealogia. Aleshores aquí ells han d'indagar sobre els orígens. Hi ha també alguna cita, algun fragment molt bonic, perquè Elda és un lloc d'immigrants, hi ha moltes històries familiars boniques, i havien de fer el seu arbre genealògic també, que havien d'incorporar-lo. Aleshores, pla és també l'entrada a l'escola, que són tòpics dels relats autobiogràfics, els primers records conscients, què deien, Pla també conta què li deien a sa mare quan anaven al carricotxe passejant-lo, aquestes coses d'aixòs primers anys de vida i l'entrada a l'escola. Eixa part és la que han de redactar. Aleshores ja jo vaig corregint part a part i van muntant. També l'atenció a la forma es fa a través del tractament de l'error, és a dir, de seleccionar determinats errors, expliquer, després corregeixen, porten un registre de correccions aquí, en el dossier. Josep Pla, després veiem un vídeo. És objectivament desagradable no sentir cap il·lusió. Ni la il·lusió de les dones, ni la dels diners, ni la d'arribar a ésser alguna cosa en la vida. Només de sentir aquesta secreta i diabòlica mania d'escriure, a la qual ho sacrifico tot, a la qual probablement ho sacrificaré tot en la vida. Bé. Després tenen una activitat de comprensió oral. Inici. Bé, i aquí es dona elements de bastida. En aquest moment que ja han començat, no abans ni després, en aquest moment fem un mapa conceptual, que és una base d'orientació. Això no ho faig jo, ho fem a la pissarra i després jo ho vaig fer bonic en un programa de generació de mapes conceptual. Fixeu-vos que aquí està tot, la gramàtica, l'arbre genealògic, la presentació i la narració. I
van fer molt interès, van centrar l'interès molt en l'estil, la intriga, divertir i ensenyar, és a dir, no és contar la teva vida de qualsevol manera, sinó mira com ho fa Pla, mira com ho fa Segarra, mira com ho fa Dalí, anem a veure com ho fem, que siga divertit, irònic. Veieu algunes, per exemple, Maria ha aconseguit aquest punt. Conta, per exemple, un accident que va haver a casa molt divertit, que es va encendre la casa i ella va aprofitar per escriure una redacció escolar que l'havien encarregat, aprofitant l'incident. I l'altre... Un esquema de treball que el tenien en l'aula virtual, que no era una fitxa i que no s'havia de contestar tot com en una fitxa, ni m'interessava tota aquesta informació, ni volia saber res de la seva família que no volgueren contar-me, però sí que es vaig aconsellar que ho preguntaren tot. De fet, van eixir coses que ells no sabien, coses que havien passat quan eren xicotets, que no s'havien contat mai, anècdotes, drames familiars a voltes, que ells havien nascut el mateix dia que havia mort un familiar i que la família estava entre l'alegria d'ells que havien arribat i l'altra persona que havia marxat. És a dir, si no voleu contar-m'ho, després no m'ho conteu, però pregunteu. L'altre dia, per exemple, parlant amb unes alumnes que se'n recordaven, deien, jo tirava vesprades amb ma mare preguntant-li quan estava fent l'autobiografia l'any passat. L'arbre genealògic també es vaig donar uns quants models. Joaquim, per exemple, el va fer en el processador de textos, que és el que teniu aquí, que conta la història dels seus pares, dels seus avis manxecs. Va recuperar moltíssima informació, veieu, d'oficis, de dates, de naixement, de lloc de procedència. Jo us vaig dir dos nivells generacionals, ell es va remuntar encara un altre més. I després, Paul Auster, Diari d'hivern, una seqüència en què hi ha una preparació de la lectura, un vídeo, material reciclat, això és de Maricel, que és la televisió de Sitges, està en YouTube. Per aquest Sant Jordi recomano Diari d'hivern de Paul Auster, és el darrer llibre que ha editat aquest autor. Jo el conec, el llegeixo des de fa ja uns anys i realment cada vegada m'agrada més. Aquest llibre parla d'ell, de la seva vida. Si l'heu llegit, és una manera de reconèixer quines són les seves... No tenim massa temps. És una recomanació de lectura. Aleshores, en el qüestionari es pregunta de què va el llibre, quin és el títol, quin és l'editorial, li ha agradat o no li ha agradat a aquesta persona, redacta-ho. Este vídeo, que és de Via Llibre, quan estava fent la promoció del llibre a Barcelona. L'hivern és fred. És neu, és quietud, és silenci. Com a la natura, a la vida també li arriba l'hivern. Paul Auster és conscient que és l'època de fer balanç. A Diari d'hivern repassa els fets que han marcat la seva existència. És el principi de l'hivern. És interessant perquè és traducció consecutiva. Aleshores poden sentir Auster parlant en anglès, cosa que després en un altre recurs encara vindria millor, per veure l'anglès que està dient i quin és l'equivalent en català. En el currículum diu que hem de treballar qüestions sociolingüístiques. Hi ha voltes que no les treballem però estan en el currículum ocult. Aquí estan veient que pot ser la primera volta que veuen traduir simultàniament al català, segurament. Veuen que això és possible. Bé, a nosaltres pot semblar-nos natural, però a ells no. I inconscientment estem treballant també altres qüestions del currículum, encara que no estigui planificat al 100%. Amb això ja havien de fer inferències sobre de què va aquest llibre i ja entrem al text. Fixeu-vos, dos recursos al text. I després havien d'escriure com Paul Auster aquí, que era explicar la seva infantesa. Ja sé que anem malament de temps, veritat? Vaig acabant. Han de parlar d'accidents, malalties, aquestes coses que sempre passen. Perquè dius que a mi no m'ha passat res, i resulta que ha passat. Malauradament, aquestes coses es recordem molt de la infància. Aleshores, aquesta és altra part que havien d'afegir a l'autobiografia. Després veien una entrevista en Catalunya Ràdio.
Al matí de Catalunya Ràdio. És que tenim la sort de poder conversar a aquesta hora amb el... Un qüestionari de comprensió lectora pura i dura de ABC, en nota, així. I després, doncs, una pauta d'avaluació i el producte final. Ara veurem, mentre se carrega. L'avaluació final del curs, és una altra qüestió, la ponderació de cada apartat. El que vaig fer va ser una avaluació final de les habilitats, de diferents aspectes de la competència lingüística. L'ortografia va comptar el 30% i amb això vam fer l'avaluació acreditativa, que és la nota que s'ha de posar en el butlletí per entendre's. Ells fan el seu butlletí, també, perquè vegin que les notes no ixen, els ensenya a ser autònoms i a ser responsables del seu procés i a ser conscients. Les notes no ixen. I aleshores ells saben també, això ho fem cada trimestre, en què han fallat, si és expressió oral, si és comprensió lectora, i on han de millorar. Els objectius d'etapa treballats, moltíssims. Els continguts treballats, moltíssims, de llengua també. És a dir, diem, és que els continguts no. Com que anem malament de temps, els continguts que no vaig treballar van ser d'història de la literatura, que és la literatura medieval que s'ha de donar en tercer de l'ESO. I després, com que nosaltres som professionals, fem una lectura del currículum, lectura crítica, i després analitzarem per què aquests continguts no es donen joc i si són urgents i s'han de treballar, i si en tercer de l'ESO, en el context en què treballem, és possible afrontar-se textos d'aquesta complexitat sense banalitzar-los o passar per damunt superficialment. Això queda en l'aire. Els criteris d'avaluació que ja us he dit, que ens indiquen exactament els processos que hem treballat i d'aquí derivem els indicadors per avaluar i les competències bàsiques que estem treballant també. És a dir, que podem treballar de maneres molt diferents ajustant-nos al currículum. No és l'excusa al currículum. Els descriptors del marc també. La taula de relacions és la que teniu. I ja està, i exercites per a reflexionar, però no tindrem massa temps. Disculpeu els problemes tècnics i de tota mena que hi ha hagut. I això és tot. Bé, gràcies. Jo m'he quedat sense paraules. No sé vosaltres, però jo estic molt content d'haver-te sentit que es posares això. Tenim 5 minutets per a, si voleu fer algun preguntat, si voleu que Paul aclarisca alguna cosa. De tota manera, ell està disposat a aclarir qualsevol cosa en qualsevol moment, però ara, si hi ha alguna cosa urgent, diguem, podeu aprofitar el moment. Fixeu-vos en les cites. Quina relació té amb el que he explicat, el que m'està parlant. L'ensenyament és, com totes les arts, d'ambició elevada, una estratègia. Stenhouse pensava que ensenyar és com un art i que es pot millorar i es pot perfeccionar com un art, a partir de la pràctica, a partir de la investigació. Doncs tot això, jo porto el meu diari de treball, on vaig anotant el que passa, no ho tinc tot escrit, ho escric al final, tot això que de relacions curriculars, tot això ho faig després, que ja no té idees. Quan és la primera volta tot el que passa a l'aula, el que sent mentre ho faig. I quan he de reprendre aquesta seqüència, un any o dos després vaig al diari i ja veuré què va passar. Ara afegiré això, faltava comprensió oral, ara veuré un vídeo, ara veuré tot reciclat, veieu? YouTube, Telesitges, no sé què, TV3, baixes un vídeo. I al voltant de recursos anem creant, planificant quina és l'activitat dels nostres alumnes. És el vol de la palometa, és anar provant més que disparar un tret. Stenhouse deia que ensenyar era com tocar una peça de jazz. És a dir, tu tens l'estàndard i improvises, però improvises dins de l'estàndard. És a dir, no fem qualsevol cosa de qualsevol manera, però sí que podem fer moltes coses diferents dins del marc curricular, a pesar de totes les crítiques que tenim, perquè això és el cor del currículum, no la part ideològica del tot. És a dir, aquí, bàsicament això no ha variat massa en els últims 25 anys. Després està la resta, no? Sí.
Fixeu-vos que especialment vull destacar que volar el vol d'una palometa, que em sembla molt interessant aquesta, molt encertada la metàfora, està relacionat amb l'experiència. Fixeu-vos que ha fet ensenyar, ha fet que els xiquets aprenguen llengua i literatura a través de la seva pròpia experiència. Dels xiquets, contar el que ells volen de la seva vida, i això ens implica en l'ensenyament, ens implica i ens permet aprendre. És la clau de tot plegat, és el que dèiem ahir, diguem que és tot el que van dir ahir, però concentrat en una proposta didàctica concreta i específica. Hi ha dues qüestions més. Quan diu aquí una estratègia enfront d'una tasca impossible, està parlant del grau de complexitat que hi ha dins de l'aula. Vosaltres ho sabeu si esteu o és que esteu en actiu. És a dir, quan tenim molta complexitat, és a dir, una situació caòtica, que no vol dir desordenada, la manera de poder enfrontar-se a una situació és la resposta adaptativa. La resposta adaptativa vol dir tenir molts recursos i anar utilitzant en funció del que tenim el que podem, el que convé. I després una altra qüestió de l'ensenyament és que la parcel·lació fa que pels clevills s'escapi el que és fonamental. Qui soc jo, què faig aquí, he de morir, perquè en quart treballem en el tema de la mort també, per què soc humà, el tema de robots al final és per què soc humà, perquè parle, perquè sent, perquè tinc consciència de viure i de morir, perquè soc autònom, no com un robot. És a dir, que és alguna cosa més. Jo anomeno això ensenyar en 3D, en 3 dimensions. Aquesta és la idea. Això es diu enfocament humanístic del mètode comunicatiu, però vaja, aquesta és la idea. Doncs, digues. Simplement volia afegir-me a la felicitació de Carles. M'agrada molt el que has presentat. Veig que totes les peces encaixen i m'ha agradat especialment això últim que has dit, perquè fa la impressió que aquestes coses, sobretot en primària, hi ha una llarga tradició de plantejar-se-les, però a secundària sembla que estava per damunt del bé i del mal, i parar-se a pensar realment quin és l'objectiu final de l'ensenyament. És a dir, volem col·laborar que aquelles persones creixen com a persona. Quan has dit això no és la part ideològica, jo trobo que això és una part molt ideològica. El teu plantejament és un plantejament molt ideològic, compromès en un... Sí, però el que vull dir és que això pot, també la ideologia, aquesta ideologia també pot funcionar integrada en el currículum. És a dir, si no poguem integrar-lo, es rebel·larien contra el currículum, però no és el cas. Jo t'ho dic en el sentit que no és la ideologia de la triga política, etc. Però està vinculada amb una altra cosa molt important. Sí, però l'educació no és neutra, tu saps. Per això ho dic. Jo de fer ideologia faré la meua. Això apunta cap a una societat diferent. I des d'una perspectiva sociolingüística és evident la imbricació que té, però no cal ponderar-ho. M'agrada molt. Fixeu-vos, per tant, que ara pren sentit completament, si és que ahir no es veia del tot, les línies en què estructurem el simposi. Identitat personal, identitat col·lectiva, esperit crític, tot plegat és el que hem de desplegar. I despleguem, això és l'objectiu, i ho aconseguim a través de tot el que ha explicat Paul. Doncs vinga, continuem. Recordeu que Twitter està en marxa amb el nostre hashtag sostingut ensenyament lit, en el compte EduaFilCat. Aneu aprofitant la vinentesa. Nosaltres ens dividim, tots els que vulgueu... Sí, perdoneu, perdona. Ara a l'intermedi, a l'interval, que no sé si és després, passeu per la taula de l'entrada en què podeu arreplegar els inscrits el llibre de Tabarca que faltava per a incorporar en la vostra bossa. D'acord? Doncs vinga, ara dividim el grup, els que vulgueu anar a l'altra aula la trobareu, seguiu a Héctor, que el teniu allí, guia, i els altres doncs vos quedeu així. Gràcies, Paul.